Torre Fossada. La Torre Fossada és una construcció d'origen militar del segle XIX situada al Turó de les Forques, al municipi de Castellbisbal. La particularitat de la torre era el seu accés, per un pont llevadís a sobre d'un fossar, garantint la seva protecció davant dels enemics. La torre formava part de la línia del telègraf òptic militar de Barcelona a Lleida i es comunicava amb les torres situades a Molins de Rei i Esparreguera. Fou abandonada cap a finals del segle XIX amb la implantació de la telegrafia per fils. L'any 1939, per la seva situació estratègica, es va convertir un punt de resistència de les tropes republicanes davant l'avanç de l'exèrcit franquista.